El fons filmogràfic recull pel·lícules de tot tipus, tant comercials com no comercials, de 64 països del món que representen d'alguna manera la cultura religiosa de les diverses regions del món. Actualment al món no existeix cap altra iniciativa com el Fons Filmogràfic de les Religions, és a dir, que sigui exhaustiva pel que fa a la quantitat de pel·lícules que recull. Allá come. Tienes que ponerte fuerte si quieres que te lleve conmigo a París algún día. És una molt bona eina per poder conèixer com les tradicions religioses apareixen en la producció cinematogràfica de molts països i també és útil per conèixer la forma narrativa que tenen diversos països o diverses cultures de cara a narrar la seva pròpia identitat.